Hola, aprenents! Soc la Mont, dissenyadora i artesana del cuir. En aquest taller que tinc al costat d'Igualada és on creo tots els meus dissenys, bosses, motxilles i altres complements de cuir que envio a tot el món a través d'internet. Tota la pell que faig servir aniria a l'abocador. És dels animals que ens mengem i jo la reciclo i en faig complements de cuir. Avui us ensenyaré a fer un complement molt útil, una funda pel mòbil. A part del mòbil hi podeu ficar altres coses, com unes ulleres de sol, unes claus, una targeta, segur que us serà molt útil. Vosaltres us trobareu molta feina feta, perquè només teniu una hora per treballar al taller. Abans de començar a cosir, s'ha d'idear el disseny de la peça, fer un patró en cartró que ens servirà de guia per les diferents unitats. Després es talla la pell i es marquen els forats per cosir a mà o es cus directament a màquina. Abans de res, vull que agafeu la pell i la toqueu, que mireu el seu tacte llis i suau i alhora és molt resistent. També es pot doblegar, no es trenca i s'adapta a moltes formes. A més, és un producte que és biodegradable i pot durar molts anys. També la pots pintar i termogravar. Per això fa tants anys que els humans fem servir la pell. De fet, a la prehistòria les persones es posaven roba feta de les pells dels animals que caçaven. La rascaven amb pedres per deixar-la ben polida i la cosien amb agulles fetes d'os. Avui també aprofitem la pell dels escorxadors per donar-li una segona vida. Es porta a les adoberies d'Igualada, al barri del Rec, i aquí s'hi fa un tractament que la deixa així de bonica, com la que teniu a les mans. Som-hi! Per fer una funda de pell com aquesta necessitarem unes tisores, una cinta de cuir, una agulla gran, fil i les dues peces de cuir. Enfileu l'agulla i feu un nus a l'extrem del fil. Començarem per la part de dalt de la peça més allargada, la solapa, que és per on passarà la cinta de penjar la bossa. Un cop cosida, dividim el fil en dues parts i fem un nus. Ara toca cosir les dues peces. Fixeu-vos com ho faig. Sembla difícil, però no ho és. Només és qüestió de paciència. Tenir paciència és bàsic quan ets artesà. Finalment, passem la cinta de pell per la solapa. Ens l'emprovem per veure quina llargada ens va més bé i fem un nus. I ja ho tenim, una fantàstica bossa de pell pel mòbil i feta de forma totalment artesanal. I ara us toca a vosaltres. Segur que us quedarà una bossa espectacular. Ha sigut una activitat molt divertida, molt xula, una mica frustrant perquè et pots equivocar molt fàcilment, però en general genial, superxula. La recomanaria jo. M'ha agradat molt perquè és un museu molt interessant que no havia vist i he après moltes coses sobre la pell, com que és molt resistent, és impermeable i té molts usos quotidians. El que m'agrada dels artesans és que aquesta peça és única, perquè el que fan, com ho fan amb les seves mans i no ho fa una màquina, no es pot repetir mai. Sempre hi haurà una cosa que la diferenciï de les altres.